Hola, hola, pellejistes! Què, us heu pensat que aquesta era la meva prestatgeria de debò? El repte del dia 4 de la Booktubeathon consisteix en construir una prestatgeria amb llibres feta de llibres. Com podeu veure, he fet servir aquests llibrets d'aquí per construir la meva mini prestatgeria i per mimetitzar-la amb l'estructura de la que tinc aquí al darrere. I he fet servir aquests mini llibrets d'aquí per omplir-la, o sigui que ja és plenament funcional. Vinga, callejistes, animeu-vos a construir les vostres pròpies prestatgeries fetes amb llibres i deixeu-me als comentaris com us està anant la Booktubeathon a vosaltres. Mentrestant, no us oblideu de donar-li a like si us ha agradat la meva mini prestatgeria i ens veiem a la propera. Adeu!